habilitat i equilibri, però sobre les dues rodes. El motor va envair Tortosa amb la primera prova de trial organitzada pel Motoclub Tortosa. Va comptar amb un recorregut de dues voltes i un total de 15 km i 12 zones. Es van disputar diverses categories depenent de la dificultat del traçat, on l'habilitat dels pilots era clau per no rebre penalitzacions. S'ha d'intentar aguantar l'equilibri i no ficar peus a terra, consisteix principalment en això. Cada vegada que es fica un peu a terra és un punt, i pues, marcar 1, 2, 3 o 5. La prova va trepitjar diversos punts de Tortosa, enllaçant les diferents zones per camins i senderes, zones ubicades en llocs emblemàtics com Corredor, Coll de l'Alba o Mig Camí i altres més propers al nucli urbà. Després de 10 anys d'inactivitat, el Motoclub Tortosa va tornar i ho va fer amb força. La passió pel motor sobre dues rodes va engegar el projecte que pretén establir el club com un dels de referència al territori. Ja tenim un calendari que és de 6 activitats, combinem com el tema social amb el tema de competicions. Llavors fem aquesta prova de trial, que és un campionat provincial, fem un Catalunya de nens després de l'estiu i després fem 4 esmorzars. L'any que ve ja introduirem més especialitats, com per exemple l'enduro, farem un enduret de nens i també es mantindrà un trial i després les coses de caire social. El que és tema de motocross, fem col·laboració amb el Motoclub Amposta. La de Tortosa va ser la primera prova del Campionat de Trial de Tarragona 2016. El calendari tindrà un total de 5 proves puntuables, 4 arreu de la geografia tarragonina i una dintre del Campionat d'Aragó de Trial.